Què tal, com estan? Avui els parlem des d'un edifici singular de Barcelona i si senten sorolls és que estan d'obres. Som a la Sagrada Família, perquè justament aquest cap de setmana és la setmana de la Sagrada Família i som amb el director, coordinador, l'arquitecte director coordinador de les obres, que és el senyor Jordi Faulí. Som al seu despatx en un dels extrems, en un dels angles del solar on es va començar a aixecar ja fa més d'un segle aquest edifici tan emblemàtic de la ciutat de Barcelona. Senyor Faulí, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Com va arribar fins aquí? Bé, l'arquitecte Jordi Bonet, ja fa 26 anys, gairebé 27, em va dir t'interessaria venir a la Sagrada Família? I vaig pensar-me, evidentment, vaig dir sí, endavant, vaig fer una prova, li va agradar i des de llavors. Amb una oficina que és molt diferent que l'actual, perquè en aquell moment hi havia 4 persones a l'oficina tècnica. Ara cap a la 50ena. Per tant, la Sagrada Família que anava creixent i que començava a agafar una certa embranzida, a la nau principal, a la nau només hi havia 3 columnes fetes, no? Que tenien 11 metres d'altura i res més. En què va consistir la prova? En dibuixar la planta d'una de les columnes principals del temple. De fet, les columnes que ara són de basalt, que s'havien llavors de construir. Però vostè havia mostrat algun interès en la Sagrada Família, no? Havia fet la tesi? La tesi va ser posteriorment, eh? Posterior. Sí, jo havia participat de petit, havia anat amb la Guardiola a l'escola. A demanar diners. Diners. I després havia també organitzat, els escoltes vam col·laborar també amb les captes, amb la recollida de donatius, i vaig intervenir en aquesta organització 3 anys, em sembla. Sí. Comparat amb les cues que ens hem trobat ara a l'entrada, no? Quins temps aquells, no? Diferents, clar, però la Sagrada Família, de fet, s'ha construït, sempre s'ha construït amb els diners de la gent. La idea de temple fundacional, de temple expiatori, i per tant la gent donava els diners, poques quantitats, moltes quantitats, com a expiació dels pecats i per fer créixer, ajudar a fer créixer la Sagrada Família. I així es va construir la cripta, la façana del naixement, la façana de la passió, una part de les naus, també avui dia, i avui dia més hi ha les entrades visitants, que també són uns donatius. Com és un dia seu? Què és el primer que mira quan arriba? Bé, ara tenim l'oficina en aquest extraordinari edifici, que és la sagristia, per tant el primer arribo al despatx d'hora, a 8:15, i bé, obro l'ordinador, miro els correus. Ja, però em refereixo, quan mira l'obra, sí. o quina és la dada que espera rebre en el correu? De la mateixa manera que m'imagino que el director, sí, d'un banc vol saber com està la cotització de borsa o l'índex de vendes d'una determinada empresa, vostè què és el que mira? El seguiment de l'obra, o sigui, com està, què s'ha fet el dia abans i com es va avançant en la construcció. I això li arriba per ordinador? Això no, són a vegades per ordinador o preguntant-ho i consultant-ho. Tant del que es fa a la Sagrada Família com de la preparació de materials que fem a Gallà, prop de Navàs, al llogaret de Galera, on tenim un gran solar de premuntatges i on premuntem tot el que després construïm. Abans d'arribar aquí, però, sí que baixo per l'Avinguda Gaudí i o pel carrer Marina, i per tant sempre m'agrada contemplar primer la façana del naixement, l'absis de la sagristia i després entro cap a l'oficina. Quan hi ha de programat en la feina que està fent vostè, quan hi ha d'herència tècnica de Gaudí i quan hi ha de necessitat de trobar solucions constructives a problemes inesperats? Bé, el projecte de Gaudí, sens dubte, és un repte. És un repte de tipus constructiu, perquè és un edifici de grans dimensions, amb una arquitectura molt ben pensada, molt ben equilibrada, però que s'ha de fer construïble. Per tant, tenim el repte sempre de trobar les solucions estructurals adients, o sigui, per mantenir el projecte de Gaudí, però l'estructura adient que compleix les normatives d'avui dia, i els sistemes constructius que facin possible la Sagrada Família,
amb una qualitat de constructiva i amb una certa, amb cert bon ritme. Aquest és un dels reptes que tenim. El principal objectiu és ser el màxim de fidels, o ser fidels, al projecte de Gaudí. Perquè tot l'edifici està orientat pel que Gaudí va deixar. És cert que hi ha parts amb més definició, altres amb menys. Però Gaudí projecta, per exemple, l'edifici, el conjunt de l'edifici completament. I amb la seva intenció que aquest edifici fos expressió de la fe cristiana. Per tant, també projecta tot el simbolisme del conjunt de l'edifici i la identificació d'aquest simbolisme en cada part de l'edifici. Després, parts importants de l'edifici les fa no en dibuixos, sinó que les defineix amb maquetes de guix que tenien 5 metres d'altura, com per exemple la maqueta de les naus, de la nau principal. Aquestes maquetes, ell les projecta només amb la geometria, en formes geomètriques noves que ningú mai havia utilitzat a l'arquitectura. I això fa que aquestes maquetes, i per tant el seu projecte, sigui fàcilment, sigui possible d'interpretar seguint unes lleis, que en aquest cas són les lleis de la geometria, d'una geometria que és una geometria naturalista. Per tant, la interpretació, per exemple, que va ser de les... quan jo vaig començar, és el que estàvem fent. Estàvem fent la construcció de les naus, per tant, estàvem fent l'estudi de la maqueta original de Gaudí de la nau principal i de totes les interpretacions dels anteriors arquitectes. La nostra eina era la geometria i les proporcions. I, per tant, identificar en el projecte de Gaudí les lleis de la geometria, les proporcions, que van servir per definir d'una manera clara el projecte a construir de la nau principal i ens van servir, sota la direcció de l'arquitecte Jordi Bonet, ens van servir per poder projectar el creuer, les voltes i les columnes del creuer i les de l'absis, que Gaudí defineix clarament amb els seus dibuixos, però que no les va fer en tres dimensions. Però aquesta és la intuïció de Gaudí, definir el conjunt del projecte, simbolisme i arquitectura, i definir clarament unes lleis geomètriques amb maquetes molt importants, a escala 1-10, que són, eren el projecte per construir i a la vegada contenien les regles per a altres elements semblants. Perdó. No, totes aquestes indicacions, en la forma que tinguessin, farien que un altre arquitecte diferent de vostè fes una Sagrada Família diferent de la d'ara, o realment tots anirien a parar allà mateix? A veure, evidentment que hi ha unes decisions, a vegades de materials, a vegades de detall, sens dubte, però jo entenc que l'interior, per exemple, perquè hem parlat de l'interior, sí, el resultat de conjunt l'hauria construït igual. Si haguéssim volgut construir amb fidelitat al projecte de Gaudí, l'hauríem construït de manera molt igual. I l'aparença exterior, això també és exactament la idea de Gaudí? Aquesta això ho va de deixar escrit així, o dibuixat així, o... Sí, per exemple, aquí tenim un croquis que és de Gaudí, hi ha altres dibuixos, i aquest croquis expressa el que veiem a la maqueta. Aquest conjunt extraordinari de 18 torres, amb una forma piramidal, totes mirant cap al centre del creuer, on hi ha la torre principal, la torre de Jesucrist, acabada amb la creu de quatre braços, els quatre evangelistes al voltant, torre mare de l'absis i les 12 torres dels 12 apòstols en les tres façanes. No, li pregunto això perquè l'eterna discussió és si això és una obra de Gaudí o és una obra gaudiniana. Jo no sé si a vostè li interessa poc o molt aquesta disquisició i quina és la seva resposta. És el projecte de Gaudí, que evidentment el fem realitat i l'han fet realitat uns arquitectes gaudinocenti que han desitjat sempre ser el màxim decorosos a ser fidels al projecte de Gaudí, i que, evidentment, hi ha un marge en detalls, en moltes decisions d'interpretació, sens dubte. No sé si podem dir gaudinisme o no, però el que podem dir és que el projecte del que s'ha construït i del que es veurà al final acabat, si Déu vol, respondrà d'una manera clara al que Gaudí havia pensat. S'ha trobat mai amb alguna... preguntat d'una altra manera, quina és la decisió més important que ha hagut de prendre sense tenir gairebé cap suggeriment de part de Gaudí? Ui, aquesta...
pregunta no la sé respondre en aquests moments, la veritat. És que tot és un camí. És a dir, en cada element podem explicar el camí que hem seguit, el resultat final. I com aquest resultat respon, per una banda, a la informació original de Gaudí, a la interpretació d'aquesta informació original, a l'aplicació de les lleis i el camí del mètode que ell ens planteja, i a la intuïció del que ell hauria fet. I algunes decisions nostres, evidentment. A partir d'això, posar-se en el seu cervell a dir què hauria fet? També hi intervé això, evidentment. Però d'una manera molt rigorosa, dir, escolta, mirar el que ha fet, el que va construir, les maquetes que va deixar, les geometries, les lleis, i el que hi ha darrere d'aquestes lleis, les intencions, i decidir. I això és veritat, que hi ha elements on la definició de Gaudí és el detall, i altres, que evidentment no és el detall, i que a partir de tota la seva informació, dels seus dibuixos, apliquem el seu mètode, la seva geometria, i el que interpretem com l'esperit de l'edifici. Quan em deia que Gaudí els havia deixat alguna indicació geomètrica, em pot posar algun exemple? Sí, per exemple, això és una maqueta d'una part de voltes, sostre de les naus. Això està en aquesta direcció, sí. Bé, aquest sostre que, si veuen les naus, tothom quan entra, ja vaig estar en una escola amb nens de 10 o 11 anys i l'entrada diu, és que és un bosc. És un bosc, deien. No vaig voler dir res, perquè vaig dir, què hi deieu? És un bosc. I crec que tothom és el que diu a l'entrar, és un bosc. L'entrada a les naus, és un bosc. I és el que deia Gaudí, serà com un bosc. Però és un bosc que no és una còpia d'un arbre, sinó que Gaudí, a partir de l'observació de la natura, a partir de l'aplicació estricta d'unes lleis estructurals que respon a la idea de suportar tots els sostres amb uns arbres de columnes inclinades i aplicant-hi unes geometries que són naturalistes, acaba sorgint quelcom que és com un bosc, però que respon a unes regles geomètriques estructurals molt clares. I que a més tothom se li omple el cor quan ho veu. No? Però, per exemple, aquí doncs, el sostre, com ho planteja Gaudí, amb una intersecció de hiperboloides. Ara mostraré una maqueta per explicar el que és un hiperboloide. Això són lluernes, com que és el sostre. Per aquí entra la llum. Per aquí entra la llum, per tant serien claraboies o lluernes. Una claraboia, evidentment, pot ser cilíndrica. Podria ser-ho, buida per dintre, sí, podria ser una claraboia. Però si seguim la inclinació dels rajos solars, l'hiperboloide, que és aquesta forma geomètrica, és més adient per recollir el màxim de claror de sobre i difondre-la a l'interior. Aquesta és una forma geomètrica que ningú, cap arquitecte, havia aplicat a l'arquitectura, que s'ensenyava a l'escola d'arquitectura. Jo vaig aprendre a dibuixar i parlar de l'escola d'arquitectura, però ja es feia temps a Gaudí. Una escola, en aquest sentit, una mica diferent d'altres escoles d'arquitectura. A Barcelona. Té aquesta, a Barcelona. Però no es feia servir. No es feia servir. Servia per dibuixar. Ja. Per fer geometria descriptiva i per fer interseccions entre formes. I ell, en un moment que veu, i per què aquestes formes que vaig aprendre, que més veig a la natura perquè no les veig a l'arquitectura, i totes les voltes són interseccions d'hiperboloides. Però molt bé, si aquests punts d'aquí, aquest punt és una intersecció d'aquest hiperboloide, d'aquest i d'aquest que fa de capitell, molt bé, què fa Gaudí? Retalla l'hiperboloide seguint les seves línies rectes, tant el d'un, d'una banda, com el de l'altra. I, amb la qual cosa, perdó, crea formes estrellades, que és el que veiem quan mirem els finestrals o les voltes. I entremig ha de col·locar unes altres formes, que són paraboloides en aquest cas, que fan l'enllaç entre les diferents claraboies. Això són unes regles geomètriques. I és un mètode de projectar que, per exemple, hem aplicat a la volta del creuer amb uns resultats extraordinaris. Potser, a la meva veure, potser és la volta més impressionant de l'interior, que Gaudí no fa, perquè evidentment, ell només la dibuixa, si no hagués ensenyat com volia el projecte amb la maqueta de la nau, no hauríem aconseguit mai de fer les voltes del creuer. Això és el més genial per vostè, de Gaudí? Ui, tot és genial. Però sense dubte, el que és genial és que pensés un procediment perquè en el futur aquell projecte que ell tenia pensat es pogués dur a la realitat. Projectar el conjunt de l'edifici i parts molt importants, el detall i a més amb la geometria. Geometria que es pot desenvolupar amb altres parts que ell
podia no fer amb tant de detall. És genial. I a més aquesta geometria, això interessa als arquitectes, clar, perquè això permet fer qualsevol tipus d'edificació seguint aquestes normes geomètriques, aquesta manera d'intersectar-se. Quin és el resultat? El resultat és aquest bosc de columnes lleugeres que arriben al sostre, on el pes de les voltes i cobertes i torres es concentra al cap d'una de les columnes i per entremig, per alleugerir la volta, hi ha les lluernes d'entrades de llum que donen lleugeresa i entrades de llum. Què és el més difícil des d'un punt de vista tècnic o constructiu del que estem fent aquí? A veure, tota la seva dificultat, i abans ja ho he comentat i se'n repeteixo, no? Que és anar fent un camí. No? Bé, jo crec que tota la seva dificultat. No? Però la interpretació del projecte de Gaudí és un primer pas, que per això es va començar a fer l'any 40 amb els arquitectes deixebles de Gaudí, i per tant tenim els procediments per interpretar les maquetes. Després, evidentment, s'han de construir. I s'han de construir amb el material més adient. I això també suposa des d'un procés de projecte, que inclou l'estructura, les instal·lacions, que ho integra tot, després de producció dels elements, de muntatge i de construcció. Tot. Hi havia alguna cosa de màrqueting modern en Gaudí quan decideix que en comptes de fer pujar tot l'edifici paulatinament, acabarà una façana, amb la idea de que acabant una façana la gent se n'adonarà de la singularitat i la següent generació es veurà impel·lida a construir una altra façana i així successivament, no? Això és molt segle XXI, no? És molt segle XXI, vostè ho ha explicat molt bé, per tant, és així, és així. I d'aquesta manera, primer, com vostè deia, això va invitar les futures generacions, els seus deixebles, a construir la façana de la pressió. No tenia altre remei quan van rebre un donatiu. Gaudí, quan treia la naixembra, rep un donatiu molt important. Això va permetre construir la façana. Després també reben els seus successors un altre donatiu que els anima, els invita a construir la façana de la pressió i ho fan perquè si ho havia fet una façana havien de fer la seva. Però a part, és així, la construcció d'una façana completa permetia donar a la seva família dotar la seva família d'un element que la identificaria a tot el món. Faria un anunci a tot el món. Faria un anunci. Els llibres de viatges dels anys 20, les persones de fora que venen a Barcelona, escriuen i parlen de la seva família. Per què? Perquè és una façana. Perquè en certa forma ja la veuen, ja està acabada. Exactament. I a part, Gaudí explicava el conjunt del temple, amb les 18 torres, l'explicava ensenyant només la façana del naixement. En construcció. Aquí n'hi haurà 4 més, aquí 4 més. I a part, i si vull dir una altra cosa, no s'ha escrit gaire, perquè aquest també és cert, començar la construcció amb una façana, a part d'invitar els futurs generacions a fer el mateix, a part d'implicar el poble de Barcelona, el poble de Catalunya en la seva família i gent de tot el món, a part d'això, i li permetia a ell tenir temps per projectar el futur. El projecte de les naus, o el projecte d'aquesta mateixa edifici de sacristia, són dos projectes extraordinaris, el de les naus no hauria estat possible, hauria tingut més dificultats si hagués començat a construir les façanes a començar el segle XX. El construir una façana completa, això li permetia projectar les naus amb total llibertat començant de zero, que és el que va fer. Ha descobert alguna cosa de com es mirava la vida, l'arquitectura, Gaudí? Ha descobert alguna cosa del cervell de Gaudí mirant la seva obra, donant-li voltes a la seva obra? Bé, jo era un arquitecte que pensava molt en les persones. En quin sentit? En el sentit de que pensava molt com la persona viuria amb els seus edificis, la gent, com se sentirien a entrar als seus edificis. Quin efecte buscava? Que se sentissin com? A gust. A gust? A gust, que sentissin que els espais no fossin petits o transportats o espais acollidors, que se sentissin a prop de la natura. El bosc. El bosc. Les flors de la casa Vicenç, etcètera. Vull dir que ell volia. I amb molt de respecte també per la natura, perquè aquí a la seva família l'absis, al capdamunt, hi ha unes espigues que representen, que són les espigues que eren al voltant de la seva família, que ara han desaparegut. Que eren camps de blat. Bé, o eren silvestres, no? Silvestres. I ara són, gràcies a la seva intervenció, encara són, encara romanen al capdamunt de l'absis. Volia que la relació amb la natura de l'home fos harmònica,
com a, evident, com a creació de Déu. No? Justament per això, no sé si m'imagino que hi ha més mística que tècnica en la seva feina, però si ha vingut a passejar mai sol aquí, ha dormit mai en aquest edifici? No, no hi he dormit mai. No he dormit mai. Primer de dir que... hi ha entrat de nit? Jo vull dir abans d'això una cosa, que la nostra feina és una feina d'un gran equip. I això és una cosa que penso que hem de dir-ho, que per mi no som els que som ara, un grup d'arquitectes, arquitectes tècnics, de col·laboradors extraordinaris, de constructors, de persones que es produeixen els elements, etc, etc. Extraordinari. Però que penso que aquest equip comença amb Gaudí i continua després de la seva mort. No? Sí que he vingut de nit alguna vegada, no m'he acompanyat algú, i és extraordinari. Eh? Entrar, tant veure els agafin des de l'exterior de nit, com entrar a les naus de nit, i vull dir que aquesta sort de poder-ho fer, no ho pot fer tothom. I què ha vist, què hi ha notat, què li ha semblat? Una placidesa, un acolliment. Diferent del dia? Sí, cada moment del dia és diferent. Cada moment del dia és diferent. Això, hi ha un tema actualment que, a més, amb els vitralls, eh? Les entrades de llum, clar, el sol es mou. Per tant, cada moment del dia i de l'any és diferent. No? Hi ha algun angle, hi ha algun dia on sigui especialment indicat veure, contemplar la Sagrada Família? Sempre, i això ho deia Gaudí, però és així. Sempre mirar-la des d'una certa inclinació. No per mirar... tant, no davant de la façana. Ah, això mateix. Des d'aquí? M'ho dic molt bé. Per exemple, o sigui, tant a l'interior, tant a l'exterior com a l'interior. Per què? Perquè aquest conjunt de les 18 torres, que serà extraordinari, un conjunt plàstic extraordinari, s'ha de contemplar en tota la seva magnitud. Per tant, si tenim una visió de costat, veurem el conjunt, no totes les torres, però gairebé totes les torres, en tota la seva expressivitat. A l'interior també. Evident que hi ha una visió extraordinària quan entres per la porta del Pare Nostre, la façana de la Glòria, veure tot l'espai que se t'obre, amb la gradació i l'augment de les voltes, extraordinari. Però si poses, per exemple, el transsepte del naixement i mires cap a les naus, per exemple, i mires també cap a l'altar, veus aquest bosc en tercera dimensió. No? Mm-hmm. Això és el carrer Mallorca, no? Això serà l'entrada principal. És l'entrada principal. Aquí, aproximadament, hi ha la façana de l'edifici del davant. Sí, eh? Sí. Anem per parts. Per aquí sota passarà la circulació? Sí. Gaudí pensava molt també en l'entorn, en com es veuria la seva família, com serien els accessos. Però també era una persona molt respectuosa, en aquest cas amb la ciutat i amb la municipalitat. Va arribar a un acord en el sentit de que l'edifici fos tingués la màxima amplitud, que les torres de la façana de la Glòria arribarien al límit del solar. Aquestes, eh? Aquestes d'aquí. Uh-huh. Llavors, el nàrtex, tot el porxo, quedaria fora. I llavors, a pensar, què passa amb el carrer Mallorca? Molt bé, doncs, el nivell zero del temple el va aixecar suficientment perquè prolongat per damunt del carrer Mallorca es convertiria com un pont per damunt del carrer Mallorca i les escales d'accés serien a l'altra banda del carrer. I això es reflecteix després en alguns projectes. Per tant, aquesta sortida, aquesta plaça que hi ha davant d'aquesta façana, està aixecada en relació al terra del carrer Mallorca quan... Uns 5 metres. 5 metres. I que permet, per tant, el pas dels autobusos. Els cotxes, autobusos, el que sigui. I aparentment, almenys en aquesta maqueta, aquí desapareix la vorera del carrer. No sé que se n'hi vulgui fer. Seria sota. Seria sota, seria eh? Sota, seria sota. I aquí la casa del davant ha d'anar a terra. I a partir d'aquí, què més hi ha previst? O no se sap? A veure, jo puc dir el que hi ha previst amb el pla general actual, que és que està previst a davant de la façana principal un passeig de 60 metres d'amplada que arriba fins a la Diagonal. I aleshores li donarà una perspectiva, i donar una perspectiva frontal i permetrà aquest accés d'escales que hi són a cada una de les tres façanes. Si no es fes aquest passeig de 60 metres, diguéssim que l'obra s'acabaria a mitja mansana del davant, aproximadament? A veure, per fer el projecte d'avui tal com va pensar, doncs, s'ha d'entendre que hi ha aquestes escales d'accés.
no som pròpiament Sagrada Família, però evidentment som part del projecte dels accessos. Uh-huh. I per tant, en el moment doncs, que això penso jo que serà possible. Quan? Doncs ja es veurà. Ja es veurà. Però legalment, diguéssim, vostès poden fer tota aquesta construcció? No, no, perquè això, el Pla General diu una cosa, però evidentment que el Pla General s'ha de desenvolupar. I per tant, vostès acaben aquí, diguéssim, amb els actuals permisos? Nosaltres, diríem, podem fer, em sembla, la construcció del projecte de Gaudí, evidentment, a dins del nostre solar. Mm. En el moment que haguem de fer alguna intervenció a fora, que hi són, per exemple, al carrer Provença, hi ha una capella que ocupa part de la vorera, evidentment ho hem de fer amb acord amb el municipi. I quan arribarà això? Ja no deu faltar gaire, perquè l'obra s'acabarà aproximadament d'aquí 9 anys, no? Això és el que tenim planificat, sí. Tard o d'hora hauran de començar a treballar a veure, aquesta façana, no? L'edifici, el creiem, l'edifici el podríem construir sense necessitar, per exemple, de que hi hagi la solució en aquest cas al davant. Quedaria mutilat l'accés. Però bé, tot penso que tot arribarà i bé que hi ha uns drets de la gent que viu que s'han de poder resoldre i ben respectar, però és veritat que el Pla General declara clarament aquest espai davant de la façana que permetria construir les façanes d'accés, perdó, les escales d'accés i donar, com vostè diu, una perspectiva a la façana principal. Uh-huh. Suposo que és la pregunta més repetida, però pot assegurar que l'obra s'acabarà d'aquí 9 anys? Sí, és el que tenim planificat. Estem parlant de l'obra arquitectònica. Sempre que, evidentment, el ritme de construcció es pugui mantenir l'actual durant tots aquests anys. Què ho podria impedir? Clar, construïm a partir de l'aportació de la gent. Si hi hagués un baixés el nombre de visitants, evidentment podria ser un problema per poder complir aquesta previsió. Uh-huh. Ja ho veurem, el que Déu vulgui. El que és important és fer-ho bé, també, eh? O sigui, construir amb qualitat, que és el que intentem fer, no? Uh-huh. I evidentment és també que estem ja amb una, el que em parlava del davant, amb un procés de diàleg amb l'Ajuntament per mirar de trobar una sortida de tots aquests temes. Uh-huh. Fins on es podrà pujar? Bé, fins a la creu. Fins a la creu, que no sé més. Tots els visitants d'ara... Amb un ascensor. No hi podran pujar, amb ascensors i escales. Tots els visitants d'ara no hi podran pujar, perquè sembla impossible, però evidentment que s'hi podrà accedir a la creu. La forma, el com... O sigui, hi ha el projecte arquitectònic, però després hi ha d'haver una organització de la visita que també no em correspon a mi. Uh-huh. Com és la seva relació amb els bombers? Bona, hi parlem, sí, hi parlem. Quines limitacions són les més importants des del punt de vista de la seguretat que s'ha trobat? Bé, nosaltres amb els bombers estem en un diàleg i aquest diàleg també permet anar validant o corregint o modificant les solucions que proposem nosaltres. Clar, diríem, hi ha l'accés a la creu, però també hi ha l'accés al com arribar-hi, i tant, hi ha l'accés a uns espais inferiors, com per exemple la sala creuer, que ja està construïda, que també s'ha de preveure el seu accés a partir d'una escala, que una part ja està construïda, que és l'escala que hi ha a l'absis, a les dues cantonades extrems de l'absis, després s'entrarà a dintre de la torre de l'Evangelista i es pujarà per una escala i un ascensor, que permetrà accedir a la sala creuer i permetrà accedir a la base de la torre de Jocris. Mm. Ha observat algun canvi en la reputació popular de la Sagrada Família des de que treballa aquí els últims 20 o 25 anys? Vull dir, encara en els seus sopars d'amics, no sé com són els seus sopars d'amics, però encara hi ha algú que li diu això és una mona de Pasqua, o això ja ha passat això a la història... Això no m'ho ha dit ningú, és veritat. Potser perquè saps que hi estic treballant, no m'ho ha dit durant aquests 26 anys. No m'ho ha dit ningú. Aquesta és la veritat. Ara sí que evidentment hi pot haver opinions, i evident, com en tot, les opinions són, si estan sota, estan fonamentades. Són sempre respectables, més si estan fonamentades, evidentment, i evidentment l'art i l'arquitectura sempre... Pot ser que agradi o que no agradi, diguéssim. I depèn de la manera com un la interpreta. Bé, és correcte. Ara, la veritat és que
i això ho va dir Gaudí, també la seva idea, que abans vostè comentava, de construir l'edifici per parts, també era perquè ell entenia que cada nova part acabada seria una nova manera d'explicar a la seva família, de fer-la conèixer, de fer-la viure, i cada nova part augmentaria l'atractiu de la seva família. I, per tant, la invitació de la seva família a venir i a veure, a contemplar i a viure aquesta església que Gaudí va projectar. Hi ha algun treballador de l'obra que envegi especialment? No, envejar jo no, enveja no. Ara, sí. La veritat és que he de dir que no, sí que tenim... Bé, és claríssim. Una cosa que sempre que deia Gaudí, ho deia d'ell, no? Diu, no només jo construeixo els safnyons, el safnyon em construeix a mi. I és veritat, quan treballem, quan fem una feina, i a més si fem una feina com la nostra, que tenim aquesta sort, gràcies a Déu, de poder-la fer, que és una feina que és de construcció d'una església, d'una església que invita a tothom a entrar, a trobar-se bé, a l'espiritualitat, a la proximitat, a la relació amb Déu. Aquesta feina, evidentment, és una feina que és molt agraïda. I en aquesta feina és tan important la feina d'un arquitecte com la d'un fuster o d'un picapedrer o d'un paleta. Per exemple, un treballador que sempre m'ho dit 3 o 4 vegades, quan entra al matí, que arriba molt d'hora, el primer que fa és entrar a la nau i ja se sent ple per fer la feina durant el dia, no? Per exemple. Per tant, envejar no, no perquè no. Però sí que puc dir que tenim la sort que l'esperit de la seva família imbueix la feina dels treballadors i els dona un ànim i esperit, doncs, per fer-ho el màxim de bé. Passen algun procés de selecció especial, els treballadors? Els tria vostè un per un? No, jo no, en aquests moments no. Som una organització gran i, per tant... Quants són ara? Diferent. A veure, a les oficines al voltant d'una 50ena. I després a l'obra al voltant d'uns 120-130. I hi ha algun requisit especial? Ha, o... No, que siguin bons. Que siguin bons i, evidentment, que col·laborin en el treball de conjunt. I, per tant, que la seva actitud sigui sempre positiva. Pel que sembla, la Sagrada Família, també per idea de Gaudí, tindrà 172 metres i mig. 172 metres i mig. Al mig és important per alguna cosa? Sí, l'explico. Els textos dels colors de Gaudí i el dibuix de Gaudí, aquest dibuix d'aquí, l'altura de la torre és al voltant de 170 metres. És 172 i mig perquè hi ha un mòdul, una mesura que serveix per donar totes les dimensions de la Sagrada Família, que són els 7 metres i mig, que és la distància que hi ha entre les columnes de la nau, que és la quarta part de l'amplada de la cripta, etc. I aquesta dimensió dona totes les dimensions de les naus, l'altura, l'amplada i l'altura de totes les naus. Tots són múltiples de 7 i mig. Múltiples de 7 i mig. Per 24 és aproximadament l'altura de Montjuïc. Per 23, 172 i mig, l'altura de la torre central de la Torre de Jubis, que és la raó del 72, 172 i mig. Sí, perquè Gaudí va deixar escrit o va dir algú que no volia superar la natura, que no volia que fos més alt que Montjuïc. Ho va dir clarament, natura, perquè és la creació, i per tant no volia superar l'altura de l'obra creada a Barcelona. Ho va dir, ho va deixar escrit, com els ha arribat? Va deixar arribar pels col·laboradors, pels seus col·laboradors. Pels seus col·laboradors. Sí, sí. Però és cert, perquè si agafes els dibuixos, aquesta altura és així. Una altra cosa és la quantitat de, no sé si llegenda urbana o de frases atribuïdes a, sí, que no es deu poder provar que les va dir, no? A veure, evident, provar no, però no sé si és fàcil de pensar en la personalitat que tenia Gaudí, la veneració que en tenia la gent d'ell, que tenia la gent que treballava amb ell, l'autoritat que tenia. Veneració, sí? Sí. Per què? Jo, la veritat, clar, no he pogut parlar amb cap col·laborador directe d'ell, però persones que ho han fet, el mateix arquitecte Jordi Bonet, parlant amb el seu pare, per exemple. Doncs, Gaudí, la persona, sembla molt generosa. Era una persona molt dedicada a la feina, molt sincera, tot el que feia tenia molt pensat
i ho feia perquè creia que és el que calia i tenia una gran relació amb la gent. Intentava treure el màxim profit de les persones. Una persona amb aquesta autoritat, aquells arquitectes deixebles d'ells, que quan arribaven a casa escrivien tot el que els havia explicat i que després ho van publicar, evidentment que els homes podem tenir errors, imprecisions, sens dubte. És molt humà. Però els que ells escriuen, que havien escoltat de Gaudí, jo crec que ho van fer sempre amb una total sinceritat i fidelitat, intentant explicar exactament el que Gaudí volia i els explicava. Difícilment en capaços de canviar o de tergiversar una opinió de Gaudí. Que en aquests moments la principal font d'entrada sigui més turística que no pas de culte, o en un moment en què l'Església, però això evidentment no és culpa de Gaudí ni dels arquitectes, però que l'Església visqui una clara falta de vocacions i en canvi estigui a punt d'acabar-se un dels temples més magnífics del planeta, és un contrasentit que s'explica com? És una realitat. Per tant, vol dir que hi ha molta gent que vol col·laborar amb la construcció. Perquè és cert que ara la principal font de construcció són les entrades de visitants, però també hi ha donatius. Les entrades s'entenen com a donatius. Però hi ha una altra cosa important, que és l'estima que la gent té per la seva família. I això es palpa. Evidentment que hi ha gent que sí, hi ha gent que no, evidentment, però hi ha molta gent, i no només aquí, sinó tot el món, que coneix la seva família, que se l'estima. I això és el que fa créixer la seva família, també. Aquesta implicació i estimació per la seva família. Evidentment, pel contingut religiós que té, perquè és una església, però també perquè per la seva bellesa i per el reconeixement al projecte i a la persona de Gaudí. Totes les incògnites o totes les angoixes derivades de la construcció del túnel de l'AVE estan superades? Bé, hem de dir que fem controls habitualment i no hi ha cap dada que es creï cap alarma, o sigui que evidentment s'ha de dir que es va... Hauríem preferit, evidentment, que no passés per aquí, perquè és un risc per sempre, però que la protecció que es va fer doncs va ser suficient durant la construcció del túnel i pel recorregut dels trencs. Bueno, el dia que passin, no? Passen. Però l'AVE encara no passa. Passa, van de Sants a la Sagrera i passen per aquí sota. Han de passar a una velocitat baixa i ens en posen bufant, però hi passen i no tenim, passen uns pocs, 4 o 5 al dia, no? Però no, les dades que obtenim, tant de nivell freàtic com de vibracions, no s'han donat cap dada preocupant, per tant vull dir que la feina es va fer bé, ara hauríem preferit que passés per una altra banda. Sí. En les previsions del canvi climàtic diuen que un dels efectes que tindrà és l'exageració dels fenòmens climatològics, atmosfèrics. Amb un edifici de 170 metres, ja han pensat en això? M'imagino que sí. Bé, és que el futur no es pot preveure. Però tots els edificis avui dia, per normativa i per prudència, evidentment, es fan aplicant uns coeficients de seguretat, que també Gaudí també tenen en compte, nosaltres també. I per tant, aquí els apliquem. Aquest marge de seguretat és prou ampli com perquè es puguin absorbir possibles fets meteorològics no previstos, no? Hauria de guanyar un premi Pritzker, aquest edifici? Bé, el premi Pritzker el donen als arquitectes i no el poden donar a l'arquitecte mort, perquè l'arquitecte de debò és Antoni Gaudí. Ara, evidentment, és un edifici que té unes qualitats, a la meva manera de veure, unes qualitats arquitectòniques, tant d'estructura com d'expressivitat, com de materials, com de dificultat constructiva estructural, que podria accedir a un Premi Internacional d'Arquitectura, sens dubte. Quants anys tindrà quan s'acabi la Sagrada Família? Jo? No ho he comptat, però... D'aquí 9 anys? D'aquí 9 anys, doncs, miri, 66. Eh? 66. Pensa continuar treballant? Ai, no ho he pensat. Si estic en condicions, sí, els arquitectes ens estimem tant la feina, tenim la sort de tenir una feina vella,
que ens agrada seguir treballant, sí. No, ho dic perquè qualsevol cosa que faci a continuació li semblarà poca cosa, no? A veure, però jo no sé què, el futur no sé quin serà, evidentment. Però un bon arquitecte ha d'intentar posar tot el seu enteniment, la seva saviesa i la seva humilitat també, escoltant el client, els requeriments del client, del lloc, a qualsevol obra, sigui gran, sigui petita, i amb la mateixa intensitat. Diferent serà, sens dubte. Si li pregunto què és el seu client, tècnicament deu ser un patronat. Sí, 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 la Junta Constructora té un patronat, el president del qual és el senyor Arquebisbe. Però no sé si el senyor Arquebisbe com a client deu ser especialment exigent des del punt de vista constructiu. Bé, ja, doncs, hi ha una confiança, evidentment, però hi ha les decisions de patronat que hem de seguir. Els objectius de la Junta Constructora són construir seguint en fidelitat el projecte de Gaudí. Nosaltres hem de demostrar i explicar que estem construint, projectant i construint en fidelitat el projecte de Gaudí i seguint les directives del patronat. Li dic allò per, no sé si és una frase atribuïda a Gaudí, del meu client no té pressa. Ah, bé. Aquestes frases s'haurien de contextualitzar com tota la vida, per tant, sabem quin moment les va dir, per què, etc. Però és una frase que ve a dir, escolteu... Però és la va dir? La va dir, sí, sí. La va dir. Està recollit en un dels llibres dels seus col·laboradors, però hem de pensar que segur que la va dir. Jo l'entenc amb el sentit de dir el que s'ha de fer és construir bé i estudiar bé les solucions i dedicar el temps que calgui, en aquest sentit. Ara, el ritme de construcció sempre, sempre l'han donat els recursos econòmics i, per tant, podem portar un bon ritme i la nostra obligació és ser fidels a Gaudí i construir la màxima qualitat. Em pot, per acabar, indicar quina serà l'última pedra? Sí, després de les torres centrals, a part de la segona sagristia, el baptisteri i el capell del Santíssim de Penitència, l'última fase de construcció serà la façana de la Glòria. Per tant, l'última pedra molt probablement serà la mitra, aquest element final d'una de les dues torres centrals. Sí. És possible, però en principi és la que hauria de ser la darrera pedra. Sí. La primera la van posar, per cert, aquest diumenge farà 135 anys. Aquest diumenge, el 17 de juliol, farà 135 anys que van posar la primera pedra amb un arquitecte que no era Gaudí. Que està situada... sota la cripta. Senyor Folví, moltes gràcies per les seves explicacions. Gràcies.